Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. El nou projecte d'Estinglados del Port de Gandia comença a prendre forma. Dani Alcaraz, primer àrbitre federat amb síndrome de Down. L'autoritat portuària de València ha iniciat el procés de licitació de la redacció del projecte de construcció que convertirà en una realitat la remodelació d'Estinglados del Port de Gandia i l'apertura al públic com a espai d'oci, cultura i restauració. Tal com marca el document, es tracta d'una inversió de més de 6 milions d'euros que l'autoritat portuària portarà endavant basant-se en el projecte guanyador del concurs d'idees titulat Camins a la Mar. Esta actuació pretén aconseguir una efectiva integració urbana en el Grau i el Port. Així, la zona trasera d'Estinglados es convertirà en un passeig agradable i modern d'uns 11.000 metres quadrats d'extensió, on la vegetació i l'arquitectura es fusionaran, com ha indicat l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Una nova zona de dinamització revulsiu econòmic, comercial, turístic i d'oci per a la ciutat de Gandia, un espai de disfrute per als ciutadans i les ciutadanes. Una inversió de més de 6 milions d'euros que anem a posar a disposició de Gandia, del seu turisme, del districte marítim, d'una nova zona d'oci i d'oportunitats, d'un element d'atracció i de dinamització. I el més important, el resultat de les converses, de les negociacions i de la bona relació amb l'autoritat portuària de València. Pel que fa als continguts, s'obriran establiments de restauració, comerços i locals culturals i d'oci. Estinglados 14 i 15 es destinaran a un espai singular, mentre que Estinglados 9, 10, 11 i 13 acolliran usos recreatius i comercials. Pel que fa al tinglado número 12, es convertirà en un passeig semicobert que servirà per a connectar les zones nord i sud. Inversions, diners que repercuteixen, que beneficien a Gandia, a la seva economia, al seu turisme, i que posen a disposició una nova zona d'oportunitats per als ciutadans i ciutadanes, però també la regeneració de l'entorn, que és important per a acabar de culminar les obres de remodelació i de revitalització d'aquesta part del districte marítim. Apostar per la professionalització de l'hostaleria i mantindre a tota la plantilla durant tot l'any són barreres que ja està trencant el sector a la Safor. La falta de mà d'obra qualificada continua present, però cada dia la fortalesa de l'hostaleria és major a la comarca. Tot això és fruit que les coses s'estan fent bé i així ho ha destacat en el nostre programa de l'entrevista el president de Desti Safor, José Manuel Navarro. A la platja de Gandia cada dia són més els restaurants que mantenen obert tot l'any i això ajuda a les millores del sector, encara que el problema, diu Navarro, continua existint. Una situació satisfactòria per a l'empresari que veu com la gastronomia s'ha convertit en un reclam per a veïns i turistes i fins i tot a l'hivern hi ha caps de setmana que pengen el cartell de complet i això, diu, abans no passava. Afixa el president que si tanques en temporada baixa després és difícil trobar professionals. El principal motiu, la principal raó, jo sempre dic que és per a mantenir la meva plantilla, els meus treballadors. Jo, per a mi és molt dur acabar la temporada alta i dir-los que, pues, que s'apunten al paro, que es busquen un altre lloc per a treballar i després, quan ve una altra volta la temporada mitja alta, tornar a buscar-los. Això l'únic que ens pot passar és que després tinguem aquests problemes que tenim per a trobar treballadors. I per a seguir impulsant el sector hostaler, Desti Safor i esta casa, el Grupo Radio Gandia s'uneixen en una nova aposta que pretén donar visibilitat a restaurants, a cuiners i als seus plats estrella. En breu, Telesafor estrena un nou programa de cuina que arribarà a les seues cases amb el nom de Desti a la taula. Les càmeres van a entrar dins de les cuines dels restaurants, no? Van a mostrar el que es fa en les cuines, van a mostrar com es treballa, els empresaris, els cuiners van a fer plats molt potents. N'hi ha 17 restaurants, 17 cuiners que van a cuinar en aquests programes i bueno, jo estic desvenint, no?, de que un mig de comunicació de la ciutat i un mig de comunicació com Radio Gandia haig apostat per la nostra gastronomia.
Han passat 2 anys i mig des que començaren les obres en el centre sanitari de Ros de Corella, en Gandia, una gran infraestructura que ha comprès l'execució de 3 blocs d'edificis separats per carrers peatonals i un gran parc annexe que possibilitarà futures ampliacions. Aleshores, era consellera de Sanitat, Anna Barceló, que en desembre de 2020 visitava, juntant diferents autoritats sanitàries i locals, el solar com a pas previ per al començament de les actuacions. Ara, a punt d'obrir ja les noves instal·lacions per als usuaris, en Telesafor hem recopilat una sèrie de fotografies que mostren l'evolució que ha patit aquest espai, fins a convertir-se en una nova dotació sanitària per a la ciutat. I tot gràcies a una família que, de forma desinteressada, ha cedit a esta tele local aquestes imatges que formen part ja de la història gràfica de Gandia. El jove de Gandia, Dani Alcaraz, s'ha convertit als seus 27 anys en el primer àrbitre federat amb síndrome de Down. Son pare, Juan Alcaraz, és des de fa 5 anys delegat d'àrbitres en la Safor i ja veia que el seu fill apuntava maneres com a àrbitre. Hem parlat amb ell i amb son pare, Juan, i sa mare, Amparo Rodríguez. Ells han recolzat el seu fill des de menut en tot allò que volia fer, fins que ha fet realitat el seu somni de ser àrbitre federat. Pita partits en diverses categories, amb xiquets d'entre 6 i 10 anys, i ell sempre té molt clar que el seu treball és fer complir les normes i controlar el partit. Chiquillo no hace caso, yo digo a su entrenador. Ajá. Y me pongo los niños las filas y ya. No hace caso y a veces no. Dani té un ídol, el seu referent, i és el seu germà Joan, de 31 anys, que actualment és el director tècnic de metodologia del Club Esportiu Mallorca. Dissabte es pita partits Dani i després aprofita el seu temps lliure amb amics. Yo los sábados por la mañana pito y ya por la noche he quedado con mi pareja, con su tía, también tengo suegra y suegro y cuñado. Posar a disposició de la ciutadania la major mobilització d'habitatge assequible perquè famílies i joves puguen assentar el seu projecte de vida a Gandia és un dels objectius del PSPP-PSOE. El candidat socialista José Manuel Prieto ha explicat una mesura que abordarà si revalida l'alcaldia i que arribarà amb un acord amb l'Associació de Promotors i Constructors de la Safor. Es tracta d'impulsar la construcció d'habitatge nou per a posar-lo en el mercat gràcies a la cessió de sòl públic que es posarà a la disposició dels constructors i promotors perquè siguin estos els qui la desenvolupen. Una iniciativa de noves promocions d'habitatge assequible que serà a canvi d'altres habitatges o baixos que passaran a ser de titularitat municipal. José Manuel Prieto ha ressaltat que es tracta d'una de les mesures més importants i de les primeres que es cometrà en la nova legislatura si és alcalde. El ayuntamiento ganará viviendas o bajos gracias a esa cesión de suelo a un tercero, en este caso a los promotores y constructores, para que puedan desarrollar vivienda de manera rápida. Y esta es una iniciativa pionera en todos los ayuntamientos de la Comunidad Valenciana. Me atrevería a decir pionera en muchos ayuntamientos de más allá de nuestras fronteras autonómicas. Y eso habla bien de la colaboración público-privada, porque ha sido gracias a las conversaciones que hemos mantenido con los promotores y constructores, como hemos puesto en marcha esta iniciativa, que será, insisto, de las primeras que vean la luz si los ciudadanos me dan su confianza como alcalde. El Partit Popular de Gandia vol que el Mercat del Prado siga un centre d'oci i gastronomia de referència a la comarca de la Safor. Per això serà necessari una reforma integral del seu ús i el PP es mira en l'espí d'espais com el Mercat de Sant Miguel de Madrid o el de la Impremta de València. El candidat a l'alcaldia, Juan Carlos Moragues, considera que aquest espai ha de ser un lloc de referència i de trobada en la gastronomia i l'oci com a punt fort. Des del PP han assenyalat que el Mercat del Prado requereix d'un nou impuls. Més Gandia vol transformar el llac del Parc Ausiàs Marc en un parc aquàtic caní.
Seguint amb les propostes de Més Gran Dia, aquest matí han presentat una original idea, en aquest cas amb les mascotes com a protagonistes. I és que en matèria animalista, des de Més Gran Dia, pretenen crear diversos parcs de xocs canins en les zones periurbanes de Gandia. Noves zones de sociabilització per a les mascotes i els seus propietaris, entre les quals destacaria especialment la del Parc Ausias Marc, on pretenen transformar l'actual llac en una zona de bany per a gossos amb xocs. Dins d'eixa xarxa d'espais o de parcs canins, com el projecte més emblemàtic que nosaltres volíem executar en la pròxima legislatura, que és un parc aquàtic caní. Sí, el que farem serà pues, transformar l'espai, tancar el recinte perquè no puguen escapar-se els animals i, sobretot, pues, ficar uns sistemes de depuració en unes fontetes perquè els animals puguen disfrutar d'aixe bueno, merescut bany que tots tenim. La nova llei de tenència d'animals i benestar animal dice textualmente que todos los ayuntamientos están obligados a ceder espacios en parques y jardines, espacios especiales para las mascotas, para andar las mascotas. Aquí se da una vuelta más y no solamente es andar, sino cubrir toda una línea de ejercicios, de socialización. Més Gran Dia proposa crear una bossa de locals comercials buits per a posar-los al servei d'emprendedors. És una de les propostes de Més Gran Dia en matèria econòmica i que presentava ahir la candidata a l'alcaldia, Alicia Izquierdo, junt a la nova diputada de Compromís al Congrés, Maria Josep Picó. Una altra de les propostes de Més Gran Dia per a la ciutat és la reserva de places en aparcaments públics per a l'ús d'autònoms i professionals que necessiten desplaçar-se de manera còmoda per la ciutat i, finalment, la creació de la marca Kilòmetre Zero, productes de la Safor. Ja fa temps ho vam intentar i va tindre un bon resultat en alguns casos. Per tant, institucionalitzar-ho d'alguna manera, saber quins locals tenim buits a la ciutat de Gandia, ficar en contactes amb persones també joves que volen entrar, però garantint des de la institució de l'Ajuntament que el lloguer se vagi a pagar o, en el cas que hi haguera algun problema, ser nosaltres la garantia de seguretat que la persona propietària del local no va quedar-se penjada. Jo volia afegir, escoltant-te a tu, que jo penso que Compromís és la força que està promovent aquest comerç local, aquesta economia local de proximitat, que és fonamental per a crear xarxa social. És a dir, quan tenim els municipis actius i la gent pot anar als seus comerços, comprar coses de proximitat, això crea una xarxa social de societat. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.